la terra és viva. Quan jo veig que les terres estan netes, sempre netes, ni un brot d'herba, i quan hi ha un poquet d'herba que realment no és el que sembres, s'elimina amb productes químics, per això és un desert. La terra és viva, perquè hi ha una quantitat de sinergies, perquè microorganismes i minerals, tot fa que hi hagi un conglomerat que sigui el que dona vida a les plantes. Nosaltres no donem menjar a les plantes mai. El que donem menjar a la terra, perquè aquest menjar se pugui reciclar i de fruit d'aquest reciclatge, per fermentació, per oxidació, el que ens fa és extreure uns minerals, extreure unes substàncies que són bones per a les plantes, i tot això sense cap tipus d'esforç, només en el maneig per poder donar a la terra realment el que necessita perquè visqui. I si viu la terra i la terra és sana, el producte que traguem d'aquesta terra ens completa tot el que hem de menester. Som fill de pagès, culturalment tenc les creences que mon pare me va ensenyar, així com se duen maneig aquí a la Pobla. Record quan sembràvem i mon pare tirava un granulat, un tipus de bonos, l'endemà va que tenim alet, s'hi morien. Clar, i jo pensava que hi havia una altra manera de fer, que aquesta manera no anava jo. I en els anys me va tornar a venir la consciència de la terra, i en el que sabia, o poc que sabia, vaig pensar que sí que se podia millorar, i ja si me dedicàs ho fes d'una manera ja exemplar, en el sentit de conviure a colze amb el que la natura sabia fer, no anar en contra seva. Per mi la importància del mercat és més que res tenir contacte tu a tu amb la persona que realment vol els teus productes, perquè ja té una certa crítica, un cert coneixement d'així com s'estan fent en general l'alimentació. Té aquest lligam que uneix el que és el consumidor i el productor, perquè realment, al cap i a la fi, són nosaltres que sembrem per ells, i agraïts estan perquè hi ha gent que no té terra, però sí que nosaltres fem el que la seva consciència els demana. És un poc aquesta simbiosi entre persones. No tots tenim de tot, i nosaltres sí que podem proporcionar el que la gent vol. I sobretot si vol una alimentació sana, nosaltres estem disposats a servir-los amb molt de gust.